Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Descansar en pau, deixar aquest món, traspassar, anar al cel, estirar la pota, passar a millor vida. Totes aquestes expressions serveixen per referir-nos a la mort. Sí, efectivament, avui parlarem de la mort. Hi ha tantes expressions sobre la mort que he hagut de fer una selecció per no matar-te d'avorriment. La majoria probablement ja les coneixes perquè són similars o iguals al castellà. Com per exemple la primera expressió, no tenir por de la mort, per significar que un és molt valent o que no té por de res. Veiem uns exemples. Sempre es llança a l'aventura, no té por de la mort, per destacar el gust pel risc. O els trapecistes no tenen por de la mort, per destacar la seva valentia. Està mort o està mig mort. Serveix per indicar que algú està molt cansat, molt dèbil, està abatut, està rendit, està rebentat, o més col·loquialment, està pansit. Exemple, porta tot el dia de mudança, està mort. Després de la marató vaig acabar mig mort. Anar a mort vol dir anar a totes, amb totes les ganes, a més no poder i amb tota la determinació de la que un sigui capaç. Per exemple, en cada projecte va a mort amb les seves idees. El subdirector va a mort per aconseguir l'ascens. Deixar o quedar mort, quan una persona es queda desconcertada, sorpresa o decebuda de gran manera. Quedar-se glaçat, quedar-se de pedra, quedar-se d'una peça. Exemples. Em van deixar mort quan em van dir que es casaven. Quan va veure el preu, es va quedar mort. Pesar com un mort. Aquí ens referim a una cosa que pesa moltíssim. Tots hem hagut de carregar algun cop una cosa que pesa com un mort. No sé què porta a la maleta, però pesa com un mort. Hem de baixar al piano i pesa com un mort. No tenir on caure mort. Estar arruïnat. No tenir-ne ni 5. No tenir propietats ni tenir un lloc on aixoplugar-se. Li van oferir ajuda perquè no tenia on caure mort. Després de tants fracassos, no té on caure mort. Està mort de son, o mort de fred, mort de gana, mort de vergonya, etc. Mort d'enveja, també, que vol dir tenir molta son, tenir molta gana, tenir molt de fred, tenir molta vergonya o tenir molta enveja. Per exemple, van arribar al refugi morts de fred i de gana. He estudiat tota la nit, estic mort de son. Morir-se de ganes. En aquest cas, tenir un desig molt fort. Es mor de ganes de viatjar a Tailàndia. O em moro de ganes d'anar a la platja. Ser un mosca morta o mosqueta morta, com prefereixis. Expressió que et serveix per definir a una persona que aparentment és inofensiva o innocent, però que en realitat no ho és tant. No m'imaginava que fos tan ambiciosa. És una mosca morta. El noi nou ja ha manipulat a tothom. És un mosca morta. Passar el mort o carregar el mort. Aquesta expressió és molt gràfica perquè ningú vol carregar amb un mort, però algú ho ha de fer. S'utilitza per dir que s'encarrega, s'endossa o s'encoloma una tasca que tothom eludeix, alguna cosa difícil o desagradable. També serveix per responsabilitzar o culpar algú que pagui els plats trencats. Quan l'empresa va tancar, li van carregar el mort al gerent. La culpa no és teva, no hauries de carregar amb el mort. De mala mort és alguna cosa mediocre o de baixa qualitat. Pot ser un lloc poc freqüentat o molt poc animat.
un lloc miserable o insignificant. Exemples. No anem al concert, avui toca una banda de mala mort. El preu és barat, però és un hotel de mala mort. Doncs fins aquí. Et desitjo una llarga vida a tu i als teus. I ja ho saps, si t'ha agradat o s'ha vist el vídeo, dit amunt i ens veiem aviat.